La decoració àgil i dinàmica d'aquesta biga, gairebé com si es tractés d'un còmic modern, és un altre exemple de l'anomenat Art 1200 en territori català. L'estil narratiu de les escenes i el predomini dels colors groc, vermell i taronja revenen la influència de la miniatura anglesa, que tot sovint vehicula l'arribada a Occident de la influència bizantina, tan característica de l'Art 1200. En la biga veiem set escenes de la Passió de Crist emmarcades en requadres vermells. La narració comença amb la traïció de Judas a l'esquerra. Continua amb la flagel·lació i després el camí de Crist cap al Calvari. En el requadre central hi ha la crucifixió, acompanyada per l'escena del penediment de Judas. Després hi ha el davallament de la creu i la deposició al sepulcre del cos de Crist mort. Completa la narració, a l'extrem dret, la visita de les tres Maries al sepulcre buit, on són rebudes per un àngel. Aquesta escena és molt habitual en l'art romànic. S'utilitza com a metàfora de la resurrecció de Crist, que es considerava inapropiat il·lustrar directament. En època del gòtic, en canvi, la resurrecció ja es representa de manera directa amb Crist sortint del sepulcre. Si visiteu les sales d'art gòtic del museu, en podreu veure nombrosos exemples. No sabem del cert quina era la funció original d'aquesta biga, ni tampoc de quina església prové exactament. Sí que sabem que va ser posteriorment reaprofitada en un enteixinat o sostre de fusta. Així ho demostren els tres grans forats de la part superior i potser també el fet que estigui tallada pels dos extrems.